Ah, vols que convenci el teu germà Bobby? Endavant, Nelson, ja saps com fer-ho. És el moment. És el moment de solucionar la qüestió del pare. Creus que potser llegint el testament del pare tornaràs a ocupar la presidència de l'Ego i Noi? Em sembla que et fa por que això pogués canviar les coses. JR, t'he contractat perquè pensava que podries dirigir la Harvard Oil millor que ningú. Si hagués volgut incloure el sexe en el lot, hauria contractat el Bobby. D'una manera o altra, faré que es llegeixi el testament.